Aquí veiem la sala de comportes, l'espai on es regulava l'accés a l'aigua. Hi ha quatre parets, després ho veurem a dintre. Aquest conjunt hi havia 4 edificis. La sala de comportes, ens hem d'imaginar que això funciona com un pou. 4 parets, 4 comportes. Per un cantó arribava l'aigua del rec Comtal i aquí es regulava cap a l'altre edifici on hi havia l'estació de bombeig o bombament d'aigua. Aquest és l'accés a la casa on hi ha les bombes. Hi havia 3 bombes. És un edifici, com bé han dit, que hi ha un conveni de col·laboració amb la Fundació Trini Jove, que el fa servir com un espai per fer tallers i activitats. Quan això va quedar en desús, les bombes que hi havia aquí dintre, evidentment, ocupaven tot l'espai i es van deixar aquí al pati. Ara, com que es van deixar abandonades, doncs, va haver una mica d'expoli i veurem una d'elles restaurades, no en tota la seva totalitat, perquè hi falten algunes peces. Aquest edifici o aquest conjunt d'aquests 3 edificis formen part amb la casa de Montcada, on hi ha els pous, i la casa de la Trinitat Nova, el conjunt de l'abastament d'aigua quasi bé durant 100 anys de la ciutat de Barcelona, de l'aigua del Besòs. És a dir, bevíem aigua del Besòs la meitat, l'altra meitat del Llobregat. Aquí baix ara veieu que aquest edifici s'ha adequat perquè l'accessibilitat, perquè no hi hagi barreres arquitectòniques, hi ha un ascensor i aquesta estructura de llums. Ens hem d'imaginar que això no hi era. Per tant, estava lliure de l'estructura i de l'ascensor que està adaptat per l'accés. En aquella època que estava fet, no sabien, tot i que ja s'havia inventat, els costava una mica fer servir la soldadura. Per tant, veureu que les branes no estan soldades, totes estan collades amb cargols, amb rematges i això. És a dir, un manyà una mica habilidós podria desmuntar aquesta brana i tornar-la a muntar en un altre lloc sense trencar-la. Està tot muntat, igual que les encavallades, les bigues, veureu que és de l'època de la Torre Eiffel, per dir-ho d'una manera. Tot va amb cargols i molt poca soldadura. Només es podia soldar a fàbrica, allà on s'elaborava el material. A obra, aquí baix, costava moltíssim perquè no tenien prou potència elèctrica per fer-ho. Estem ara a la sala en diuen la sala de comportes, és aquell edifici que hem vist per fora, quadrat. A cada paret hi ha un volant i cada volant aixeca una comporta. Una comporta que està en el pis de sota, l'altra està més avall, l'altra està més avall, l'altra està més avall. És a dir, és per regular el flux d'aigua que entrava... A veure aquest punt de les comportes. El que veiem és aigua. Sí, veus la comporta ja? Obre i tanca això. Veieu, aquesta comporta que aquí baix l'obre el volant que està més amunt. La comporta que està allà baix l'aixeca i l'obre el volant que té més amunt. Aquest volant que tenim aquí ara a la dreta obre la comporta una miqueta més avall. Si ens hi fixem, veurem que hi ha aigua a baix. Això funciona com un pou, en aquest cas quadrat. Si puja molt el nivell d'aigua,
s'obre una comporta. Si puja més, la segona, i si puja més, la tercera. Entenc que una d'aquestes comportes, que és la d'aquí dalt on està la màquina, diguéssim, és la de sobreixidor. És a dir, n'hi ha una que en el cas que és una avinguda es tornava cap al riu Besòs, tornava cap al cantó. Aquí, diguéssim, estem mirant el cantó de mar. Tenim la muntanya a l'esquena, el cantó de mar, diguéssim, aquell el de sobreixidor, és un per buidar. Tots els comportes són iguals, Sempre ha d'haver com un cicle continu, no? Perquè funcioni bé. Jo entenc que aquesta és el sobreixidor, I era doble. Hem passat per un espai que comuniquen els dos espais, la sala de comportes i la sala de màquines, però eren independents. Aquesta porta s'hi ha fet més tard, eren independents perquè allà hi ha aigua i aquí hi havia electricitat. Aquesta és una de les bombes, aquí hi ha la bobina elèctrica i veieu que hi ha un eix que aquest dona la força a les pales que pugen l'aigua. Per tant, hi ha un fregament d'un eix sobre un tub. Això ho tenim solventat tècnicament ara amb els coixinets, però abans això no hi era. Per tant, es tenia que introduir tot d'oli o greix o que sigui, lubrificar-ho, perquè no s'enfarregués. L'escalfor no fes que se soldessin les dues peces. Aquí baix tenim una aixeta, per tant, quan l'oli es havia cremat, buidaven i tornaven a posar-ne. Per això és una porta que no es tanca, perquè això es tenia que fer sovint. Hi havia 3 bombes. Volem ensenyar això també perquè veieu l'estil de la construcció modernista, que no només hi havia la part funcional, perquè funcionés i perquè tota l'estructura, sinó que inclús el mobiliari estava pensat d'una manera determinada, per fer l'espai agradable. Evidentment, no havien fet els bancs perquè els treballadors s'hi assentessin, s'hi asseguessin. Per tant, hi havia 3 bombes d'aquestes. Aquí veiem que no hi ha l'estructura aquesta. Per tant, prenent la direcció de l'aigua, la sala de comportes, les bombes, tirarem cap a la Trinitat Nova. Pujarem com si pugéssim empenyent l'aigua, com si les bombes ens empunyessin a nosaltres també. Aquest és el túnel de servei, que veiem que a banda hi ha la canal d'aigua, que era l'aigua que venia de la pluja. La de la nostra dreta és l'aigua d'escorrentia quan plou. La de l'esquerra també, però a més, quan netejaven els dipòsits de la Trinitat Nova, també els buidaven baixant pel d'aquest d'aquí a l'esquerra. Aquesta pujada on estem posats nosaltres era per salvar el desnivell per arribar a les bombes. Podien optar per aprofitar aquesta aigua, filtrar-la i tornar-la a pujar amunt. Aquest soroll que hem sentit és el tren. Estem passant ara per sota la R3, la R4 i la R7.
El tren que va cap al Vallès, el que va cap a la Universitat Autònoma, cap a Cerdanyola, i també la línia que va cap a Vic i Puigcerdà. Som-hi. Aquestes canonades eren de metall del ferro d'Astúries, de les mines de ferro d'Astúries, fetes als alts forts de Biscaia. Venien ja, des d'aquesta peça, venien fetes, van venir en vaixell durant tota la volta a la península, des d'aquest tros, des d'aquesta junta, fins 7 metres més enllà baix, més avall. Per tant, els operaris només tenien que posar-les i collar-les. Si us fixeu, aquesta canonada està apoyada, a part de pilans, té uns tirants, perquè tenia moviment, perquè era aigua que l'empenyia la bomba. Veureu que quan veiem la canonada que surt l'aigua ja potabilitzada, no li calen els tirants, perquè baixa per decantació, per desnivell, perdó. Vaig a tancar la llum, ja? Sí. Girem amunt. Aquí estem passant per sota de la Meridiana, en aquest moment, no? Sí. I atravessant ja, diguem-ne que anem de Trinitat Nova, Vella a Trinitat Nova, és a dir, del districte de Nou Barris al districte de... de Sant Andreu al districte de Nou Barris. Molt bé. Veieu que hi ha una aixeta també que això servia per purgar, és a dir, si havia entrat aire, com els radiadors que tenim a casa, si havia entrat aire de les canonades, s'obria per treure l'aire, les bombolles, perquè les bombes pugessin aigua amunt. Ens adonem també que aquestes canonades estan fetes amb retalls, com aquell que fa un patchwork. A les canonades senceres no ho sabien fer-ho encara. Per tant, eren planxes doblades i cosides. Rematxades, no? Rematxades, exacte. Aquí els tirants una altra vegada, en el que és la unió de les dues bombes. Els tirants per aguantar. Clar, això tenia moviment perquè l'aigua anava implosionada. Sí, tenia pressió. Ens adonem també que hi ha dues canonades, una més prima i una més grossa. La més prima és la que pugen les bombes per estudiar energia. Secció més petita, menys despesa energètica. Secció més gran, aquí ja baixava per desnivell. Aquesta aigua baixava ja sola, ja clorada. Aquí només depenia d'aixetes. Més aigua, menys aigua, més aigua, menys aigua. En canvi, la de baix són les que pujaven les 3 bombes. També seria interessant parlar una mica de la construcció del túnel. Van tardar-hi 4 anys a construir aquest túnel. Primer es feia més petit, després més gran. Quina tècnica utilitzaven? A mà? La volta catalana en diuen, la volta canó. Aquí bàsicament tiraven petites càrregues de dinamita, trencaven les pedres, marxaven, feien petar-ho i un cop estava trencat, amb vagonetes, baixaven les pedres i la terra la baixaven cap a una de les, suposo, entenem, a la part més baixa, que és més fàcil. Això és volta de canó, també en diuen volta catalana, que és ben circular, i hi ha una plantilla de fusta i posen els maons. Els maons estan escalonats, per tant, quan estaven secs, tornaven a posar la plantilla més endavant, tornaven a fer-ne un tros, tornaven així, tornaven a fer-ne un tros. 4 anys per construir aquest túnel de servei. Té un sistema de drenatge que també és interessant, el sistema que té de drenatge.
Vull dir que està molt, molt ben fet. O sigui, que són obres molt ben fetes. Que estem quasi bé a 10 metres sota terra i estem suportant l'autopista de Sabadell i Terrassa, l'autopista de Girona i les vies del tren, i la C-17. Per tant, i no s'ha bellugat, per tant, està molt ben construït. És a dir, primer es fa rectangular, després s'hi fa el moll aquest de maó i a dintre s'omple amb gravilla, amb pedra més petita, perquè l'aigua, si hi hagués terra, pesaria molt més i la volta patiria molt. Per estalviar-se aquest sobrepès o aquesta càrrega, hi ha pedres que fa que l'aigua surti pels costats. Per això en els canals, quan plou, doncs surt l'aigua. Exactament. Bueno, jo vull destacar també aquí la feina patrimonial que ha fet el Museu d'Història de Barcelona, perquè, clar, això, tal com ho veiem, doncs no estava així. Abans a dalt hem vist com estaven realment als anys 80 tots aquests espais molt destruïts i llavors s'ha fet aquesta cura patrimonial tant a nivell de canonades, el tractament de les canonades, que realment estan molt ben fets. Hi ha hagut una intervenció de tipus arqueològic per saber com s'havia de fer, i també arquitectònic. Hi ha també en la proposta de visió del propi túnel hi ha unes recuperacions tant a nivell patrimonial com són aquestes llums originals, que hi ha algunes de complertes, i després tota... Sí, aquella està completa, aquella no tant, però les hem deixat, i després hi ha tot aquest tractament d'il·luminació museogràfica amb elements, lògicament, museogràfics d'aquest moment, però que dona idea per veure com és el túnel i aquesta seqüenciació del túnel, de com era, inclús com s'anava construint, començar. Inicialment, ara pensarem, per què vam fer un túnel de servei tan gran per pujar dues canonades? Una canonada que pujava a l'aigua i l'altra que baixava potabilitzada cap a la ciutat. Per què ho vam fer tan gran? Perquè la idea estava prevista que aquest túnel continués cap amunt, veieu que ara va continuant amunt, quasi bé fins a Vall d'Hebron, on hi ha l'hospital ara, i d'allà fins a Vallcarca, donés l'aigua, una més horitzontal, amb una altra estació d'elevació, arribés a Vallcarca, i des de Vallcarca es pogués donar aigua a la part alta de la ciutat. Es va començar a fer el túnel, a mig camí van trobar una petita vall, que la van salvar amb un aqüeducte que en diuen el Pont dels Tres Ulls, que els veïns és una figura icònica del barri. Quan van tenir això fet, se'n van adonar que la ciutat creixia molt, molt, molt de pressa, és a dir, anava molt de pressa i potser en el Besòs no tindrien prou aigua per abastir tota la ciutat. Per tant, quan van arribar i van haver fet aquest aqüeducte, que té 3 forats rodons, d'aquí li ve el nom del Pont dels Tres Ulls, doncs es va aturar l'obra i van dir no continuem. Es va tapar, es va tancar i va continuar funcionant només la part de baix. D'acord? L'avinguda de l'Aigua del Ter, allà on hi ha el Pont dels Tres Ulls ara, és a dir, a mig camí d'aquí al castell de Torrebaró, hi ha els nous dipòsits de l'Aigua del Ter. La construcció d'aquests dipòsits, el material de terra, pedra que sobrava per fer els dipòsits, van col·lapsar la vall aquesta, per tant, el Pont dels Tres Ulls està mig tapat, pràcticament no es veu la pestanya d'un dels ulls. Això ha fet que encara, icònicament, la gent del barri encara el reivindiqués més. I el Pont dels Tres Ulls, que estava per aquí, i el Pont dels Tres Ulls, que mai s'ha utilitzat ni mai s'ha fet servir, però hi ha un projecte que està pensat d'algun dia o altre de rehabilitar-ho, vull dir que es pugui de treure una mica la terra i que es pugui veure. Jo recordo de veure fotografies que la gent del barri anava, quan feien la comunió, els nens i les nenes anaven aquí com a lloc icònic patrimonial del barri a fer-se les fotografies de comunió, etc. I tenim algunes. Sí, era un lloc on anaven a jugar de petits, els nens, i després les mares no els agradaven. Quan es va inaugurar això fa 5 anys, gràcies al MOVE i tot plegat,
i l'Ajuntament es va dir, va venir gent del barri a veure-ho, perquè algú recordava el túnel aquest, perquè s'hi podia entrar per l'altre cantó, recordava el pont, i havia vist l'edifici per fora, però no l'havia vist per dintre. I després alguns veïns ja deien, escolta, a mi jo havia anat allà, la mare no ho volia perquè era un lloc perillós. Clar, un pont amb aquesta alçada, que si queien, si no queien, un túnel que no hi havia llum, ara això està restaurat, però era un lloc una mica fúnebre. Només els pares i les famílies no volien que anessin a jugar. I ara els nens i les nenes que ja són grans, tenen la nostra edat, quan ho recorden i una miqueta visitar-ho. Sí, i potser també podries explicar... Sí, que aquí també s'havia utilitzat com a refugi durant l'època de la Guerra Civil, que la gent explica això, que és també interessant, i després també havien cultivat també bolets. Xampinyons. Xampinyons. Vull dir que... Algun avi va dir, a mi padre aquí y portava champiñones. Sí, molt bé. Aquí el tros de túnel que no s'utilitzava. Sí, sembla que el tros de túnel de dalt, i després que sí que expliquen històries, la gent del barri que s'hi amagaven... O sigui que la gent del barri, evidentment, sí que sabia on estava, això. Sí, sí. Per l'escala aquesta, anem cap a la piscina? Anem cap a la piscina, la piscina els dipòsits. Ara estem a la piscina de decantació. L'aigua d'aquella canonada que hem vist pel túnel pujava, arribava aquí. Però aquí no arribava en aquest sentit, sinó que arribava de cara amunt. Tenim una fotografia dels últims dies de funcionament d'aquesta piscina. Una, dues, tres parts dins d'aquesta piscina tenim. Aquí la dissolució, és a dir, l'aigua bellugant-se, per si hi ha alguna cosa, tot i que els filtres de baix evitaven que pugessin pedres, troncs, fulles. Només sorreta podia pujar, depèn del sedàs, del filtre. Aquí donava voltes i feia bombolles. Com més bombolles, millor. Aquí? Què vols dir aquí? En aquell part d'allà. D'acord. I després, aquí on estem ara, l'aigua venia plana, l'aigua venia d'aquests tres forats, quieta, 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 cap aquí. A poc anava passant i saltava. Els cossos que pesen més van fent això, pum, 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 i cauen aquí. Per tant, des de dalt la piscina, veien, per contrast, perquè tot el terra és de rajoles, està tot enrajolat, si el terra estava brut. Si estava brut, tenien que parar un moment i netejar, és a dir, la sorra. Podien esperar, perquè fins que no pugés fins a dalt no passa res. Vull dir que aprofitaven, és a dir, asseguraven que no passés la visió. I un cop havia passat, en aquella canonada, a 1 metre d'on estem nosaltres, del vist de la canonada, a dreta i a esquerra hi havia les dues garrafes de clor. Una aquí i l'altra aquí. En deien clorogàs. En els papers hem llegit que deia clorogàs. Li deien aquest nom perquè ho empenyien des del laboratori amb gas, com aquell que empeny el sifon, l'aigua. Empenyien des del laboratori amb una bombona de gas, empenyien el clor que entrava a dreta i a esquerra a la canonada. Aquella canonada gran d'allà. Aquella fusca, aquella que hi havia tan gran. Què vol dir? Que l'aigua que arribava decantava, clorava i després d'allà anava als dipòsits, que és el que anem a veure. Hi ha 2 dipòsits, 1 milió de litres.
Estem a dintre de la piscina i han fet aquesta porta perquè poguéssim entrar, però ens l'hem d'imaginar tot enrajolada, sense sostre. Això és important. Sí, sí. Aquest espai, mireu, a dreta i esquerra de la piscina, veieu aquests revoltons, aquestes voltes amb maó, eren per posar-hi, era bàsicament magatzem i guardaven el clor. Però també podem veure les canals de la casa. Aquesta casa, o aquest edifici, volien aprofitar l'aigua també de la pluja. Per tant, les canals no són a fora, sinó són a dintre. Veieu aquí baix, seguint per aquí, per aquí, per aquí, veieu que hi ha una canal. Que et segueixi, perquè si no, no es veu. Hi ha una canal que sembla un ovi de menjadora, com si fos un d'allò, Veieu que va passant per aquí, veieu? I va baixant, fa pendent. Per tant, quan plou l'aigua, baixaria per aquí. Una vegada l'aigua ha passat per la piscina de decantació i cloració, l'aigua va als dipòsits. Anem a veure els dipòsits. Sí. Cap a la dreta, sí. Sí. Aquesta és la canonada que surt del dipòsit, que es troba amb aquesta i va cap al túnel. Si tancaven la piscina, arribava a la piscina per aquella, però tornava a marxar de la piscina per aquesta, mentre la netejaven. Per tant, tancaven això i obrien això i tornava a baix, i tornava a pujar, mentre estaven rentant la piscina. Per poder entrar al dipòsit, els operaris entraven per dalt, ara ho veurem. Però per nosaltres poder entrar vam fer un tall a la paret. Un tall a la paret de formigó. Veieu que té una amplada de 2 metres. Això és el formigó, tallat amb la màquina tuneladora, les màquines que fan els túnels del metro, tallat de la pedra, la paret, en aquest cas, per poder entrar i ser visitable. Si no, hauríem de baixar amb una escala de gat a l'altra punta. Estem a la part baixa del dipòsit. Entrem ara en un dels dipòsits. Com si estiguéssim al final d'una banyera, aquest seria el tap, la part més baixa del dipòsit. Aquella és la canonada que s'emportava l'aigua del dipòsit túnel avall. I aquest d'aquí és el sureixidor. És a dir, si omplen el dipòsit molt d'aigua, ells no ho veien perquè aquesta paret estava tapada, evidentment, doncs podia marxar per aquí. Per tant, aquesta i aquesta canonada es troben, com tenim amb una pica, tenim el tap i els foradets per si s'omple.
Això és, les cantonades són canto rodó, especialment per temes de neteja i d'higiene i que no s'hi creïn microorganismes. Per què hi eren aquestes parets aquí? Perquè convé que l'aigua circuli a dintre un dipòsit. L'aigua dintre un dipòsit no pot estar quieta per anar bé. Per tant, hauria de circular. Ens hi porta un llapis. Ens portava un llapis. Bé, imaginem que això és el dipòsit. Nosaltres estem aquí. Hem entrat per aquí, ens han fet un forat i hem pogut entrar al dipòsit. Aquí hi ha el tap de buidar el dipòsit i aquí hi ha la canonada que sortia cap a la ciutat. Aquí hi havia una paret sencera que no arribava a baix. Veieu que s'ha tallat ara, Aquí, més amunt, una miqueta més enllà, hi ha una paret que no arriba aquí on estem. I aquí arriba una altra paret que fa això. D'acord? Això és més amunt i això és més avall. Fa pendent. Aquí entrava l'aigua potabilitzada. Què feia l'aigua? Feia això. Com un meandre. Perquè l'aigua es anés bellugant a dintre del dipòsit i marxava pel punt més baix. L'aigua, mentre està en moviment, els microorganismes no es troben. Si no es troben, no hi ha festa. Si no hi ha festa, no augmenta la família. Per tant, aquí era una manera que els microorganismes, l'aigua que ja es havia clorat i potabilitzat, doncs marxés en bon estat, que estigui en moviment a dintre del dipòsit. Ara que s'ha fet en aquests dipòsits, ara que són visitables i ja no es poden fer servir, doncs hi hem posat una exposició per explicar una exposició d'entrada lliure que explica molt bé la revolució de l'aigua com a Barcelona. Hem vist la dreta de la piscina, estem a l'esquerra. Veiem aquí el forat on hi havia el bidó de clor. I a la paret de l'esquerra, aquí ens ho hem d'imaginar com un embut, i al final de l'embut 4 canonades. Una de petita, una més gran i l'altra més gran. Aquí dalt ja estaríem per sobre la piscina de decantació, que està aquí, i aquí ja hi havia una de les garrafes, n'hi ha dos, simètric, una de les garrafes de clor, o una de les tines de clor. Al final de la tina, en lloc d'acabar amb una aixeta o amb un tap només, en el tap hi havia 4 tubs de 4 mides diferents. Més petita, mitjana, més gran i més gran, que estan endollades aquí a la paret. A darrere d'aquesta paret passa la canonada de la piscina. Per tant, des del laboratori podien obrir l'aixeta més gran o més petita, depèn de si l'aigua hi havia més microorganismes o menys microorganismes, per descontaminar-ho o per eliminar-los. Tenim aquí aquests 4 forats. Aquí es veuen. A l'altre cantó no es veuen perquè hi passa la canonada d'aire condicionat. Aquí la canonada que ve de la piscina cap al laboratori. Abans d'arribar al laboratori hi posaven el clor. Des del laboratori revisava, ni falta més, ni falta menys, posa-n'hi més, posa-n'hi menys. Un cop havien dosificat la quantitat que hi calia, es guardava o anava a parar als dipòsits, i els dipòsits en petit moviment buscant la canonada cap a la ciutat. Sí. Entrem ara a l'espai més gran de l'edifici, a part dels dipòsits. Aquests són els 2 ulls, els 2 vidres,
on hi havia les dues tines de clor. I aquesta és la piscina que hem estat a sota. La decantació, per tant, la canonada va per aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí. I el camí d'aquí cap al dipòsit l'injectaven el clor. Ara aquest espai, gràcies a la intervenció del MUVA i tot això, ens hem d'imaginar que, després de 30 anys d'estar tancat, l'abandó va fer que l'expoli i el maltractament, és a dir, les coses quan no són de tots, a vegades no són de ningú, estava molt deteriorat. Què vol dir això? Que es va optar per netejar-li la cara i fer un espai polivalent, que s'hi poguessin fer forces coses. És a dir, fins fa just un any no hi havia casal de barri aquí, per tant aquesta casa també feia aquesta funció. Fa 6 anys que està oberta, aquest espai. Sí, en aquest sentit és això, no? Que tenim més, és a dir, aquests usos que dèiem abans, culturals, i de donar cabuda a les expressions també que trobem, no? I en aquest cas, doncs aquí, des d'una xerrada, un seminari, un concert, un taller amb escoles, vull dir que això té molta vida. És un espai que ara mateix té molta vida, tenint en compte que està museïtzat, però alhora també té aquesta mirada de cara al barri, que també és un dels objectius que tenim, que sobretot és això que dèiem, que la gent ho coneixi, s'ho senti seu, ho pugui apreciar i estimar i divulgar també, no? Sí, jo vull incidir en això perquè el museu el MUVA ha passat de ser un museu de ciutat a un museu de la ciutadania. Per tant, aquesta participació, i no participació, sinó inclús arribar a gestionar un espai d'igual a igual, és el que nosaltres ens plantegem com un veritable espai de ciutat i de barri. Sempre en clau urbana, però sempre també tenint en compte el territori i les associacions o centres que puguin haver, donant a cadascú el seu paper. També, des d'aquest punt de vista, clar, una mica lligant amb el que dèiem, com que nosaltres treballem bàsicament, encara que ho podríem unificar tot, sempre ho diem, no? Cultura, natura, tot va... Però sí que és veritat que això rebem molt tipus de públic. És a dir, que des de les escoles fins a... És a dir, formació reglada, no reglada, fins a la ciutadania en general, la gent que té la sort d'estar jubilat i que pot venir a fer una visita. És a dir, que aquí hi ha molt moviment i bàsicament el que comentaves tu, no? Donem protagonisme també, absolut, i no és una cosa com un bolet, sinó que és una cosa integrada i això és el que també tots plegats estem picant pedra, perquè geogràficament és un equipament que el tenim una mica aïllat del que seria el nucli, el centre neuràlgic del barri. Però en aquest sentit cada vegada intentem que la gent ho pugui conèixer i en pugui gaudir d'aquest espai tan xulo, no? Perquè qualsevol cosa que fas aquí queda molt bé, perquè és preciós. Vol sortir fora? Vol sortir fora, no. Però podem sortir per allà. Sí. Aquesta està oberta, no? Sí. Aquí també seria un espai d'aquests que recentment hem estat fent un concert a fora, quan el temps ens ho permet, i no només això, sinó que també es fan sessions d'espai, sobretot també de cara a això, donar protagonisme a la gent del barri, i per tant s'ha omplert de color, i aviat també tornarà a passar ara per Nadal, és a dir, que són espais molt lúdics i de trobada, que és una mica també l'objectiu. A més, es pot veure que el context és preciós, vull dir que estàs aquí en molts sentits, perquè estàs tocant a Collserola
i a sobre tens un edifici que és molt, molt bonic, no? Sortim cap al balcó? Ah. Al parc de Can Zam, allà baix, on hi ha aquells arbres que la meitat són caducifolis, però els veiem marrons. Allò és Santa Coloma Gramenet. I aquí davant veiem doncs, la Trinitat Vella, que és aquest turonet d'aquí. I a la part baixa, les cases que hem visitat abans. L'aigua Riola aquí baix, hi ha l'edifici aquell de color crema més clar, que és la sala de comportes, la sala on hi havia les bombes i l'edifici del taller. Per tant, ara ja s'ha aprofitat tot l'espai ja per fer l'accés a la ciutat, que s'ha menjat tot